Benvinguts i benvingudes a tots i a totes al Canòdrom, a l'Ateneu d'Innovació Digital i Democràtica. Aquest és un espai municipal, més o menys amb uns 2 anys de trajectòria, on des d'aquest període és un espai obert a la ciutadania on intentem pensar la relació entre la tecnologia, la ciutadania i la societat, des d'una perspectiva crítica, des d'una perspectiva des dels drets digitals, des de la defensa dels drets fonamentals. I avui us volem donar la benvinguda a aquesta primera sessió que farem d'aquest cicle Créixer entre pantalles, sobretot perquè creiem que han d'existir aquests espais de diàleg i de debat amb les persones expertes i amb el conjunt de la ciutadania sobre una temàtica que sabeu està en boca de molta gent i està en boca de les preocupacions de les famílies, dels entorns escolars i educatius i jo crec que del conjunt de la societat, i ho volem fer òbviament de la mà de moltes de les persones protagonistes d'aquest moment. Ens diem de seguida que va sortir la iniciativa, que també avui tenim representada aquí. Vam veure que volíem veure de quina manera podíem ajudar a contribuir a obrir aquest debat o continuar o amplificar aquest debat que s'estava donant, i ho volíem fer també no des de caient en el reduccionisme, sinó pensant des de diferents òptiques i des de diferents experiències, sense fer una negació a lo digital, sinó també pensar lo digital des d'altres bandes. Sobretot una banda que a nosaltres ens interessa molt, que és la banda dels drets i la banda de la democràcia. Com estan fetes aquestes tecnologies, en mans de qui, quins impactes tenen, quins efectes tenen al conjunt de la societat, etc. Aquesta és la primera sessió, intentarem tractar cada una d'aquestes sessions des de diferents perspectives i només us dono en nom de l'Ajuntament de Barcelona i de l'àrea de participació, que és des d'on organitzem aquest espai de debat, donar-los la benvinguda al Canòdrom i, òbviament, també donar-los la paraula després d'escoltar les diferents experiències i animar-vos, òbviament, a seguir tot el cicle i a seguir els espais de debat que generarem al voltant del cicle. També només 2 coses superràpides. Una és que, clar, quan vam començar a dissenyar el cicle hi havia una sèrie de moviment que després ha passat també una sèrie de conseqüències que impacten a la política, i això ens interessa molt perquè realment quan la societat es mou, la política es mou, i això ho veiem amb el que s'acaba d'aprovar recentment, que és una regulació específica que entenc que avui també s'entrarà a valorar, però òbviament amb això no soluciona el problema ni molt menys. O sigui, queda molta feina per fer i ens interessa veure quina és aquesta feina que queda per fer. I després perquè al final les tecnologies i les tecnologies en el món educatiu segueixen estant presents, segueixen tenint reptes majúsculs i segurament hi haurem de posar molta intel·ligència col·lectiva per veure com adrecem aquests reptes. I aquest cicle vol contribuir a això. O sigui que benvinguts i benvingudes i esperem que disfruteu de la sessió. Gràcies, Arnau. Jo ja vaig perdent els papers. Doncs benvingudes, jo soc l'Anna Inglés, una de les coordinadores de l'Oficina Tècnica d'aquí al Canòdrom. En aquest espai fa temps que ja veníem debatent una mica sobre aquests temes. De fet, a petició d'una associació de familiars d'una escola que ens demanava orientació o formació al voltant del tema de les pantalles. Això una mica perquè veieu per què ho entomem també des d'aquí. El primer que m'agradaria és introduir-vos una mica al cicle, ja que, com bé ens ha explicat l'Arnau, ve motivat d'aquest moment en el que salta, diguéssim, a la vida més pública i quotidiana el neguit i la necessitat d'articular-se, i arrel de començar-ho a treballar vam detectar diferents aspectes a tenir en compte. Avui farem aquest abordatge més global al model tecnològic, però durant els següents mesos també anirem tractant temes específics en els que sou convidats i convidades. Al mes de març parlarem també
sempre en relació a infància, adolescència i pantalles, però parlarem sobre la salut i el benestar 2.0, a l'abril de la digitalització a l'escola en concret, el mes de maig sobre temes de bretxa digital i desigualtats, i al juny el que farem és una sessió que portaran directament als joves o adolescents que ens presentaran els resultats d'una investigació que engeguem amb ells en un institut d'aquí del barri, amb els quals anirem treballant aquests aspectes i després d'estar debatent aquí entre adults i adultes sobre la seva vida i la seva relació amb les pantalles, ens semblava pràcticament imprescindible comptar també amb la seva opinió. I llavors, després d'aquesta investigació a l'aula que faran, vindran aquí i ens ho explicaran. Serà una sessió oberta, així que també podreu venir a escoltar-les. Si ens centrem en la sessió d'avui, que vam titular Oh my God, pantalles, tecnologies al servei d'aquí, una mica buscant també aquest joc i provocació, el que volem és reflexionar sobre aquest model tecnològic global que actualment tenim a mans de grans empreses, però que també tenim, diguéssim, en el moment en què ens trobem, hi ha diferents agents amb gran capacitat de decisió, administracions públiques que tenen recursos i la capacitat d'incidir en les decisions que també hi ha al voltant d'això, i una ciutadania que en alguns casos pot accedir de forma més o menys a les tecnologies, però sí que també hi ha aquesta part de ciutadania preocupada i cada cop més organitzada que també vol decidir sobre com aquestes tecnologies entren a la vida dels fills i les filles de tots plegats i evidentment perquè és una de les etapes més sensibles en el desenvolupament i en la formació de les persones i llavors veure quina és aquesta relació que es dona i com pot afectar i com s'està fent i com s'articula tota aquesta interacció dels joves i les joves i les pantalles. També ens plantegem, dintre d'aquest model tecnològic i demés, com es garanteixen des de l'àmbit digital tota la sèrie de drets que han de gaudir els joves i les joves i els infants i les infants, que jo crec que això també, igual quan parlem amb la Sandra, ens n'explicarà una mica més en concret, però diguéssim que els nens, nenes i adolescents tenen el dret, deixeu-me que ho llegeixi perquè és d'aquestes coses que s'han de llegir bé, tenen el dret a la llibertat d'expressió, a l'accés a la informació i al joc, així com també a la privacitat i a la protecció davant de qualsevol forma de violència o efectes negatius envers el seu benestar i el seu correcte desenvolupament integral. Doncs som capaces de garantir tots aquests drets i totes aquestes possibles vulneracions i mesures contra aquestes des d'aquest àmbit. Per fer-ho avui el que farem és plantejar una pregunta o una pregunta que dividim en dos i farem la mateixa pregunta a les 4 ponents que ens acompanyen, que ara tot seguit us presentaré, i ho fem així perquè volem partir des d'una sola pregunta, veure com s'aborda des de diferents aspectes o des de diferents preocupacions. Podria entrar en dades, però crec que a mesura que anem parlant, si cal ja les anirem recuperant. Us presento qui ens acompanyarà avui, faig una passada ràpida i després em centraré en cada una d'elles. Tenim la Sandra Gómez, que és investigadora de la Fundació Ferrer i Guàrdia, la Tamara Fernández, que és portaveu de la Iniciativa Adolescència Lliure de Mòbils, la Mercè Botella, sòcia fundadora de Som Connexió, i una portaveu de FemBlog, que és la línia feminista d'atenció i suport davant les violències digitals. Entre totes intentarem compartir coneixements, destinarem 10 minuts a cada una de les seves experiències i a partir d'aquí després obrirem el debat i també comptarem amb la fila zero perquè ens llancin alguna pregunta i a veure què ens aporteu també tota la resta, que també tindrem ganes d'escoltar-vos. Doncs, si us sembla, començo amb la Sandra.
Bé, la pregunta que treballarem avui, diguéssim, i que treballarem, dic, entre totes, és què us preocupa sobre el model tecnològic actual des de la vostra experiència, des de la vostra perspectiva o organització, fins i tot, i què feu des de la vostra cadira, quasi, per minimitzar-ne l'impacte. D'acord? Llavors, la Sandra Gómez està aquí com a investigadora de la Fundació Ferrer i Guàrdia. Ens podrà compartir, com us deia abans, resultats de diferents estudis sobre drets digitals dels infants i els adolescents a Catalunya, perquè és investigadora especialitzada en tot tema de bretxes digitals i heu publicat diferents estudis sobre aquesta matèria. Aquestes investigacions normalment o principalment es focalitzen en l'àmbit de desigualtats socials també i els impactes de la transformació digital en l'educació i la infància. I per nosaltres crec que marcar també les desigualtats i reforçar tot el tema dels drets ens semblava molt important. Sandra, et cedeixo un micròfon i comencen els teus 10 minuts. Molt bé. Gràcies, Anna. Gràcies a totes. Quin plaer tornar com a recuperar. Això se'm sent? Soc fatal. Sí, se'm sent. Quin plaer com recuperar espais en públic i quin plaer compartir també, molt agraïda de compartir espai amb 4 dones. No és habitual que en un espai en el que es parla de tecnologia totes les persones, 5 dones, perdó, és que no sé comptar, que totes, no? En un espai en el que es parla de tecnologia totes les persones assegudes en aquestes cadires siguin dones, llavors també agraïdes per l'esforç que hagueu buscat ponents en aquesta línia. Llavors, com que ja m'estic menjant els meus 10 minuts i tinc tendència a enrotllar-me, la pregunta com inicial era què ens preocupa des de l'entitat sobre el model tecnològic actual. És evident que ens preocupen diferents aspectes, però intentaré centrar-me en destacar que es tracta d'un model tecnològic que està basat en una estructura i en unes dinàmiques que el que fan és condicionar de forma molt clara l'entorn en què vivim i en el que ens desenvolupem. Es tracta d'un model que està contribuint, que contribueix a aprofundir les desigualtats socials i que presenta potencials vulneracions dels drets, en especial pel que fa als col·lectius en situació de vulnerabilitat i a la infància, l'adolescència i la joventut. Parlava de qüestions estructurals i de com aquestes es tradueixen en dinàmiques específiques. Doncs bé, si ens fixem o si comencem per les qüestions estructurals, el que podríem destacar és que allò particular d'aquest model tecnològic és que ens està proveint o proveeix d'un entorn digital, d'un espai que està privatitzant. Per tant, parlem d'un espai en el que les regles del joc, per dir-ho d'alguna manera, s'estan establint des d'uns interessos de negoci concrets. I és evident que aquests interessos de negoci no prenen en consideració ni la reproducció de les desigualtats, ni la defensa dels drets de la ciutadania, encara menys si pensem en infància i adolescència, ni tants altres valors que podríem associar a allò públic. Per una banda, estructuralment estem parlant d'un model tecnològic, d'un model de negoci que es basa en el consumisme, que es basa en l'obsolescència programada, que es basa en un elevat consum de recursos naturals per part de les infraestructures tecnològiques. I per tant, això té uns claríssims impactes en relació amb la sostenibilitat i això de retruc està afectant drets de la infància com podrien ser el dret a viure en un entorn segur, en un entorn saludable, en un entorn que sigui sostenible, entronca amb molt dels objectius de desenvolupament sostenible, Agenda 2030, tants altres marcs referencials en els que podríem emmirallar-nos. D'altra banda, parlem d'un entorn digital que destaca per l'opacitat de les estructures. Per exemple, parlem d'un entorn que es basa en patrons de disseny obscur i aquí en el cas dels videojocs és claríssim. Segurament ja coneixeu a la gent d'Arts Games, però ells ho expliquen superbé. Hi ha en el cas dels videojocs un element que són les loot boxes o les caixes de recompensa que modifiquen moltíssim la forma en què juguem, la forma en què juguen els infants, adolescents, segurament més en aquest
cas, i al final modifiquen la conducta o condicionen la conducta que tenim davant de les tecnologies, en el cas concret dels videojocs, però que podria ser reproduïble en les xarxes socials o tantes altres plataformes. Parlem d'unes estructures basades en l'extractivisme de dades, en el perfilat d'usuaris, al final que les regles del joc una mica siguin opaques i que les estructures estiguin marcades per aquest tipus de negoci, el que està provocant, per una banda, és que les potencials vulneracions de drets siguin múltiples, i això és quelcom que percebem, que intuïm, que sabem de certa manera per altres pràctiques d'aquestes empreses, però que no ho podem saber del cert o no ho podem analitzar en profunditat, justament això, perquè és opac, perquè no ho podem analitzar, perquè no ho podem auditar. I per altra banda, el que veiem és que la regulació d'aquests entorns, d'aquests espais digitals és molt més complexa, és molt més difícil, degut a tota aquesta opacitat. Llavors, en aquest sentit, el que voldria destacar és que aquest entorn digital es configura sota una claríssima acumulació del poder per part de les Big Techs, que són, a més, qui tenen el control de les dades, i això ve, en certa manera, acompanyat d'una manca de capacitat, no sé si d'una manca de capacitat de negociació, però sí d'una capacitat de negociació més limitada i d'unes mancances en quant a la sobirania tecnològica dels poders públics, però també de la ciutadania. Això, evidentment, acaba condicionant com és aquest entorn digital en el que s'estan desenvolupant infants, adolescents i joves, però també condiciona quins són els riscos que s'hi trobaran. A més, una altra qüestió que preocuparia a nivell estructural és que estem parlant d'un espai que és altíssimament canviant, que ens obliga a una constant adaptació, i en aquest sentit, tot i que és cert que s'han produït processos legislatius, i en el cas dels drets d'infància, que l'Anna també comentava, tenim com la referència claríssima de l'Observació General número 25 de Nacions Unides, que en certa manera és com la translació de la Convenció dels Drets dels Infants a l'entorn digital, però veiem que té unes claríssimes limitacions a l'hora de que les mesures siguin realment efectives en aquest sentit. I el que veiem és que ens trobem davant de diferents models de provisió, de protecció dels drets digitals, que el que ens estan fent intuir és que de les estratègies de geopolítica que s'acabin desenvolupant dependrà part de l'entorn en el que es desenvolupin els nostres infants i adolescents. Com deia, estem parlant de qüestions estructurals que es tradueixen en una sèrie de dinàmiques específiques i que són dinàmiques que ens alerten molt des d'una perspectiva de desigualtats i de drets. Per un costat, el que veiem és que el dret a la privacitat adquireix una dimensió col·lectiva i no individual. En tant, tota la informació que busca una persona, en aquest cas infants i adolescents, perquè és una mica també com l'àmbit en el que jo m'hi sento més còmoda, on es centren les meves investigacions. Tota la informació que un infant o un adolescent busca en un moment determinat es posa en relació amb totes aquelles persones que en certa manera tinguin un perfil similar a aquest infant, a aquest adolescent, a través d'aquest perfilat d'usuaris que dèiem. I en aquest sentit tenim indicis que es podrien estar vulnerant els drets a la privacitat i a la protecció de dades quan pensem, per exemple, en la incorporació d'aquestes plataformes de grans corporacions tecnològiques en l'àmbit educatiu, que no es poden auditar, com deia, que no podem saber què està passant amb aquestes dades, que eventualment es podrien estar vulnerant aquests drets i que no ho podem saber perquè són tecnologies opaques, però podem sospitar-ho per altres pràctiques. D'altra banda, que el model tecnològic es basi en el negoci de l'extractivisme de dades es tradueix entre d'altres coses, en què qui posseix les dades, i recordem que aquí el poder està molt desequilibrat, és qui desenvolupa també estratègies de publicitat dirigida o ens presenta uns continguts o uns altres. I això és especialment interessant en quant a la infància, l'adolescència i la joventut, perquè interpel·la diferents drets i sobretot perquè té un impacte molt clar quan parlem de benestar. Aquí, per exemple, el perfilat de col·lectius per oferir continguts recomanats sabem que acaba resultant en riscos per a la infància i l'adolescència perquè s'ha pogut comprovar que el contingut recomanat pot conduir en molt pocs
passos, diguéssim, a contingut de risc. De fet, des d'una perspectiva de gènere, són moltes les expertes que ens estarien indicant que els riscos són encara més elevats per a les noies joves. Per què? Perquè bona part del contingut que es recomana en aquestes edats, adolescents, joves, és contingut que està relacionat amb qüestions d'imatges, de la imatge, que promou a més un cànon molt determinat, que és molt excloent, però que també promou contingut que està relacionat amb pràctiques de risc, com podria ser, per exemple, l'apologia de l'anorèxia, de la bulímia, per posar un exemple. Com deia, són dinàmiques que es reprodueixen per la pròpia estructura de l'entorn digital, com incideix l'entorn digital sobre la salut mental i emocional, els problemes que tenim vinculats a les violències digitals, les qüestions que impacten sobre la qualitat democràtica, desinformació, discursos d'odi, etc. Es reprodueixen per la pròpia estructura, però també per la manca de mesures específiques de protecció dels drets en l'entorn digital i encara més dels drets de la infància i l'adolescència. Ja per anar tancant, que veig que... Mis 2 minuts, ja tanco. Què és el que fem una mica des de la Fundació per intentar contribuir a minimitzar l'impacte? Diria que la contribució de la Fundació Ferrer i Guàrdia en aquest sentit ve des de la recerca. És a dir, el que intentem és que a través de la investigació aspirar a generar coneixement crític que pugui servir com a base per dissenyar, per implementar estratègies, polítiques encaminades a salvaguardar els drets fonamentals en l'entorn digital i a reduir les desigualtats sociodigitals. Llavors, el nostre objectiu és generar, com deia l'Anna, coneixement sobre els impactes a nivell social d'aquests processos de transformació. I parlo de generar coneixement, i no ho dic únicament a nivell d'aquestes anàlisis, sinó també en generar dades que són inexistents i que les investigadores necessitem moltíssim per poder entendre el fenomen. Des de 2022 vam fer la primera enquesta específicament adreçada a mesurar la bretxa digital a Espanya. 2023 hem reeditat analitzant la relació de bretxa digital amb l'administració i 2024 encetem ara una enquesta específica a tot l'Estat en què intentarem mesurar la bretxa digital des d'una perspectiva de gènere, i miro a la companya perquè segurament faré un abordatge poc elegant en algun moment quan tot això acabi, com per incorporar-la. I voldria com només destacar que la nostra pretensió és intentar connectar tot allò que està passant a l'acadèmia, a la recerca a les universitats, amb el coneixement de les administracions, amb el coneixement de les entitats del tercer sector i de les seves professionals i també amb la pròpia ciutadania. I això ho reproduïm també en el cas d'infància, d'adolescència i de joventut. Que guai veure que compartim aquesta visió de molt bé fer recerca sobre infància, sobre adolescència i joventut, que durant un temps amb etiquetes com nadius digitals hem tendit com a obviar que hi havia necessitats específiques, que hi havia casuístiques específiques. En el cas dels drets, a més, parlem de drets digitals com si fossin una cosa que està a part, en un món paral·lel, com si no fossin drets, els mateixos drets, però aplicats a aquest entorn. I que interessant que deixem de fer recerca sobre infància i fem recerca amb la infància, amb l'adolescència, incorporant-los i entenent-los com a experts i com a expertes. No em renyis molt, Anna. No sé si m'he passat molt. Gràcies. Moltes gràcies. Ceñida en tu tiempo, perfecte. Probablement sigui la primera vegada. Bueno. Doncs que no serà l'última, ja veuràs. Doncs traslladarem ara la pregunta de què us preocupa del model tecnològic actual i què feu per minimitzar-ne l'impacte a la Tamara Fernández, que és portaveu de la iniciativa Adolescència Lliure de Mòbil, que segurament porteu tots a la butxaca des de la tardor passada, i que, com a membre d'aquesta agrupació de famílies preocupades per la tendència social de lliurar el dispositiu mòbil intel·ligent als adolescents i a l'entrada a l'institut, i demaneu mesures socials i polítiques per endarrerir aquesta entrega del mòbil. Jo crec que no cal que expliqui massa més i que aprofitis tu els teus 10 minuts
Gracias y endavant. Gracias, Ana. Muy interesante lo que ha dicho Sandra. Me ha gustado mucho escucharte, la verdad. Y bueno, yo soy una de las portavoces de la iniciativa, que como sabréis nació hace unos meses aquí en Barcelona, y lo que pretende es aunar a las familias que no están de acuerdo con entregar el móvil a los niños cuando entran en el instituto, ¿no? Claro, la mayor preocupación desde la iniciativa es que socialmente se ha normalizado enormemente que los niños de 12 años tienen por defecto al entrar al instituto que disponer de un teléfono móvil, un smartphone con acceso a Internet en propiedad, además, como si fuese un elemento que acompañara el paso de la más tierna infancia a la preadolescencia, porque no olvidemos que los niños de 12 años son niños, no son adolescentes, son niños. El cambio social del paso al instituto que ha avanzado en edad ha dado lugar a una idea de que estos infantes son de repente más mayores de lo que realmente son. Entonces, la preocupación mayor es que les estamos dando unos dispositivos que tienen acceso a una información y a unos contenidos que no son apropiados para su edad. Y que aunque pretendamos que los controles parentales son suficientes, no lo son, y les estamos exponiendo a un mundo para el que no están preparados. Para mí la idea es como si tú sabes que tu hijo en algún momento va a salir de noche y va a volver a las 4 de la mañana. Esto es algo que se va a dar, pero no le vas a permitir que lo haga con 8 años ni con 12. Con 17 seguramente sí, porque pensarás que ya está preparado para afrontar los riesgos a los que se va a enfrentar. Pues en este caso es lo mismo. La disposición del acceso a Internet y a las aplicaciones, con todos los intereses económicos de las grandes tecnológicas, entrañan unos riesgos que superan en gran medida los beneficios que puede tener un dispositivo, sobre todo en edades tan tempranas, ¿no? Entonces, lo que creemos es que es muy importante educar a nivel tecnológico y a nivel analógico. Es decir, yo tengo que hacer un acompañamiento educativo a mis hijos para que el día en el que se encuentren con toda esta información a la que tienen acceso, sepan hacer frente, porque los riesgos existen y van a seguir existiendo. No vamos a hacer que nuestros hijos vivan en una burbuja, eso no es posible, ni tan siquiera queremos, ¿no? Sin embargo, tienen que estar preparados para ello. No solo hablamos de pornografía, que fue una de las cosas que saltó muy en tema cuando salió el documental, ¿no?, sobre la generación porno, que es un tema que muchos padres y madres se llevaron las manos a la cabeza, sino, como decía Sandra, a contenidos que no son adecuados a su nivel de desarrollo, de autopercepción, de autoconcepto, de confianza, de autoestima. Tenemos que acompañar a nuestros hijos en el desarrollo de todas estas habilidades y estos valores para que puedan hacer frente a lo que se van a encontrar, porque se van a encontrar miles de aplicaciones, de vídeos, de redes sociales que les están hablando de vidas perfectas, vidas maravillosas, cuerpos idóneos, ¿no?, con unos parámetros con los que ellos jamás van a cumplir, porque ya está todo diseñado para que no cumplas con ellos y que siempre aspires a algo que no puedes tener, ¿no? Entonces, ¿cómo es posible que socialmente hayamos aceptado que nuestros hijos de 12 años van a acceder a un mundo del que nosotros no podemos controlar absolutamente nada? Porque la realidad es que no sabemos lo que está pasando ahí. Ellos tienen un grupo de WhatsApp de clase en el que hay uno que se está metiendo con otro y están teniendo actitudes altamente violentas y humillantes hacia una de las personas, y los padres y madres no sabemos qué está pasando ahí. Porque si en el patio de la escuela un niño se está metiendo con otro, el profesor quizá pueda intervenir y decir, bueno, ¿qué está pasando aquí? Oye, vamos a frenar esto, pero en el mundo digital todo eso toma unas dimensiones que nos impide a nosotros estar atentos y poder ponerle freno. Además, en el tema del ciberacoso pasa una cosa que es tremenda, ¿no? Porque hasta ahora, por supuesto, que no hay nada que se haya inventado con las pantallas. O sea, el acoso existía, los trastornos alimentarios existían, el suicidio adolescente existía, la pornografía existía. Lo que pasa es que esto lo ha agrandado en una medida que no podemos controlar. Por ejemplo, el tema del acoso escolar es una cosa que antes se quedaba en la escuela. Es decir, que cuando traspasábamos la puerta de nuestra casa y nos metíamos en nuestra habitación, o estábamos con nuestra familia, estábamos en un entorno seguro. Estábamos con nuestra familia que nos quería, que nos cuidaba y que, a pesar de lo que nos estaba pasando en otro lugar, teníamos entornos seguros. Ahora ya no. El acoso traspasa la puerta de nuestra habitación y se mete con nosotros en la cama. Y los niños no pueden salir de ahí. Y esto es tremendo. Entonces, ¿qué mejor manera de proteger a nuestros hijos que no darles y abrirles una puerta
de algo que tiene muchos riesgos y muchas maneras de hacerles sufrir. Esto no quiere decir que los mantengamos al margen del mundo, en absoluto. Claro que tienen que tener acceso a la información, claro que tienen que tener acceso a escuchar música, a hablar con un amigo, por supuesto, pero esto puede ser un acompañamiento. No hace falta que ellos tengan un dispositivo propio. ¿Por qué se defiende tanto esto de la propiedad privada del teléfono? Como si el niño tuviera que tenerlo en sus manos y si no, no estamos siendo padres que acompañamos, ¿no? Nos critican mucho esto, como que no acompañamos o que no queremos educar. No, todo lo contrario, queremos educar para que cuando nuestros hijos lleguen el momento de tenerlo, puedan hacer un buen uso, en todos los sentidos, ¿no? Luego también bueno, frente a esto también es la normalización de las tecnologías como algo que ha copado todas las esferas de nuestra vida, ¿no? Esto creo que una de las partes muy interesantes de esta iniciativa es que ha puesto sobre la mesa un gran debate sobre el uso y el abuso que hacemos de las pantallas, pero no solo los niños y adolescentes, sino los adultos, ¿no? Hemos normalizado ver en un restaurante como un niño está pegado a una tablet o a un teléfono móvil mientras sus padres charlan animadamente con su grupo de amigos y el niño queda absolutamente excluido de ese acto social, ¿no? ¿Cómo podemos haber normalizado eso? ¿Cómo podemos hacer que estemos todos en la misma habitación y que estemos cada uno en un mundo absolutamente diferente? ¿Cómo podemos haber normalizado que cada vez haya más gente que se sienta sola, cuando se supone que estamos hiperconectados y que todos tenemos a nuestra disposición grandes relaciones sociales, participar en millones de eventos y, sin embargo, las tasas de sensación de soledad van en aumento, ¿no? Es como, tenemos que darle una vuelta a esto y empezar a cuestionarnos qué está pasando y qué estamos haciendo con el uso de las tecnologías. Claro, para nosotros es muy importante la protección a nuestros hijos, pero también entendemos que lo primero es que tenemos que ser un modelo. O sea, lo que no puede ser es que nosotros estamos permanentemente conectados en casa. Mamá, quiero jugar, no, espérate, es que tengo que hacer un pago de un tributo que el ayuntamiento me pide, ¿no? O no, espera, que estoy reservando la clase de pilates de mañana. No, es que espera, que voy a reservar una bici porque... Y todo es a través del teléfono, ¿no? Y el empuje que hay también desde la administración pública para que todo sea a través del teléfono. La gran digitalización de la ciudad de Barcelona. Bueno, es que a lo mejor no es necesario que estemos permanentemente con un sistema digital. Es que las cosas parecen más fáciles, pero hay muchas cosas que se han dificultado. Todo el tema de las gestiones, antes ibas a una oficina, hablabas con una persona y lo solucionabas. Ahora te vuelves loco mirando la pantalla, ¿no? No sé si... ¿Cómo voy de tiempo? 2 minutos, vaya. Bueno, entonces desde la iniciativa, qué bien, justo para lo que me quedaba. Sí. Bueno, entonces también para el tema de minimizar el impacto, ¿no? Desde la iniciativa, claro, una de las cosas más importantes que estamos promoviendo es que las familias dejen de tener esta presión social para hacerle entrega de este primer teléfono a sus niños en el paso al instituto. Hemos pasado una encuesta desde la iniciativa en todo Cataluña, se han recogido datos de la zona de Sant Martí, del distrito de Sant Martí, y lo que se ha vislumbrado, de momento en esto que llevamos, ya veremos después, pero de momento es que la inmensa mayoría de las familias no querría darles un teléfono móvil a sus hijos por debajo de los 16 años. Sin embargo, el 94% de las familias se lo ha dado con 12. Entonces, aquí hay un desfase entre la consideración que tienen las familias respecto de la educación de sus propios hijos y de la protección que quieren darles y lo que está pasando realmente. Entonces, lo que nosotros estamos intentando hacer para minimizarlo es generar un consenso social en el que yo no sienta que mi hijo es el único y que va a quedar excluido por no darle el teléfono móvil, sino que somos varias familias que estamos de acuerdo en que no queremos o no pensamos que nuestro hijo tenga que tenerlo. Sobre todo porque esto se tiene que basar en una reflexión profunda desde la familia para que en el momento que le den el teléfono a su hijo estén convencidos y no aterrados, que se convierta en una herramienta y no en un riesgo. Entonces, además de promover esta cohesión social en la que la gente se sienta acompañada, también consideramos que tiene que haber, desde luego, espacios libres de smartphones en general, pero en concreto creemos que la escuela, los centros escolares tienen que estar, esto tiene que estar limitado y no debería tener acceso a un smartphone, porque para la vida educativa entorpece, también entorpece la vida social y creemos que los chavales ya están bastante expuestos a las pantallas como para no permitirles un espacio en el que se puedan promover otro tipo de relaciones, promover que el aprendizaje sea de una manera más concentrada y que la vida escolar se centre en el aprendizaje y en la vida social, que no necesitan un dispositivo propio para
para abordar temas de aula, que esto se pueden abordar con dispositivos de los que disponga el propio instituto, como ordenadores, y que además el mundo digital, esto de los nativos digitales, ¿no? Ya termino. Lo de los nativos digitales, ¿no? Que es una cosa que se ha ido extendiendo como si el cerebro humano hubiera de repente pegado un cambio abismal, o sea, no ha cambiado en miles de millones de años, pero no importa. Ahora resulta que en 25 años el cerebro ha cambiado y la estructura es diferente, ¿no? No tenemos, o sea, el aprendizaje tecnológico y digital no se hace a través de un smartphone a las 3 de la mañana en tu habitación. Se hace en un aula con un profesor y un ordenador. Entonces, consideramos que esto es lo que se tiene que promover, una educación digital que no suponga un dispositivo individual que te lleve a otros derroteros, ¿no? Y ya está. Moltes gràcies, Tamara. Molt interessant, portem ja aquí una mica de context global, una iniciativa concreta. Passo cap a l'altre cantó. Ara li preguntarem a la Mercè Botella, sòcia fundadora de Som Connexió, que, una mica d'intro, és una cooperativa que ofereix una alternativa de consum en el camp de les telecomunicacions, i dins de l'equip tècnic la Mercè ha desenvolupat tasques de coordinació i promoció, i en part també desenvolupeu coses com aquesta guia per a famílies cruels i malvades, que són com una sèrie de recursos i alternatives sobre com abordar el tema de la introducció del mòbil en l'àmbit de casa, de la família. Mercè, què us preocupa del model tecnològic actual i què feu per minimitzar-ne l'impacte? Abans de contestar necessito contextualitzar una mica qui som. Llavors, som una cooperativa de consumidors que ens hem aplegat per buscar una manera que sigui coherent amb els nostres valors de cobrir les nostres necessitats de connexió a internet i de telèfon, perquè ens sembla que és un àmbit de consum que és crític, és condicionant de la vida en aquests moments, ja ho veiem, és crítica, i només podíem accedir en aquest, o només podem bàsicament o majoritàriament accedir a aquest servei a través de grans multinacionals que el que no fan és tenir present quines són les necessitats de les persones, sinó que l'únic que els interessa és maximitzar els beneficis econòmics. I per tant, les persones treballadores, consumidores, comunitat, la vida, està al servei d'aquest sistema econòmic i no al revés. I naixem d'aquest marc de l'economia social, que són diferents iniciatives que el que intenten és com transformar un sistema econòmic que estem tots abocats a donar-li com vida, però a costa de la nostra vida. I entenem que l'economia va néixer per posar-la al servei de la vida i ara en aquests moments ja tothom, penso, almenys majoritàriament som conscients que l'economia està cascant la vida, o sigui que està acabant amb la vida i amb el planeta. Llavors, són iniciatives d'empreses que el que volen és tornar-ho a posar al seu lloc, que l'economia estigui al servei de la vida, que és on va néixer i és on ha de tornar. Llavors, a partir d'aquest marc, veiem que en l'economia social no hi havia ningú que estigués donant servei en aquesta part de les nostres necessitats de consum i vam néixer amb aquesta vocació molt conscients que aquest àmbit de consum té impactes socials, com bé ha explicat Sandra. La Sandra, impactes socials i impactes ambientals. I no ens n'adonem, o sigui, el normal és que tinguem un mòbil, que estiguem connectats a internet i a més tinguem la sensació que no passa res. Quan agafes el cotxe comences a tenir com una mica més de... o quan gastes aigua, o quan llences brossa, o quan fem servir una ampolla d'aigua. O sigui, tenim com consciència en molts dels àmbits de consum, però en aquest àmbit no en tenim cap mena de coneixement. Ens parlen del núvol, el núvol. No hi ha res al núvol, és tot molt material, és molta tecnologia, està tot aquí, ocupa hectàrees, però molts espais de la Terra que gasten moltíssima energia, tot això, i tenir una foto a casa, en digital o en físic, és igual,
gasta molt menys que tenir-la en algun servidor d'algun lloc del món i que la consultem un cop a la vida o mai més, però està allà disponible per si la volem anar a trobar. Com tota la informació, tota la quantitat de correus electrònics, tota la quantitat d'informació digital que cadascú de nosaltres estem acumulant i que si la veiéssim tot el que això comporta, deixaríem de fer-ho probablement, però ni veiem els impactes dels terminals que ja no fem servir perquè això se'n va a Àfrica i llavors hi ha països que a canvi d'uns diners per viure moren per tenir els seus residus, els nostres residus tecnològics allà. Si els tinguéssim aquí al voltant i els poguéssim veure i en patíssim les conseqüències, doncs probablement no faríem un canvi de terminal tan sovint o ens els compraríem reacondicionats, els hi donaríem més llarga vida a tots els terminals en general, però està tot muntat per fer negoci. Llavors, el que ens preocupa en general, més enllà del que ja han dit, que també, perquè formen part dels impactes socials i ambientals que nosaltres detectem i el que fem és que les persones que consumeixen amb nosaltres cada mes amb la factura enviem algun contingut de consciència, d'informació que et permeti veure quin és l'impacte, perquè sovint és que ningú ens ho explica. És que no hi caus, de fet. Sempre ens han dit... De fet, hi havia anuncis... Ara ja no sé si s'estan moderant, però recordo un anunci de Parlem que era tremendo, el tinc guardat perquè és que em posava de pell de gallina. Diu, si no vols que et preguntin quan arribarem, dona'ls no sé què, un dispositiu. O sigui que es poden passar 12 hores viatjant fins a Galícia i no es queixaran perquè es podran pixar a sobre perquè no s'enteren que estan entretinguts, estan desconnectats. Ara recentment, no sé qui feia un anunci perquè és igual qui ho feia, no importa, que era perquè ja no tinguin problemes per anar a visitar els avis, perquè normalment els avis tenen només un telèfon i com que no tenen internet i els nens el que volen és anar a tenir internet, doncs perquè no tinguin problemes o no posin límits a l'hora d'anar a veure els avis. Dius, estem fent coses molt mal fetes. El que veiem des de dins del sector és que hi ha una tendència, bueno, aquest sector i tots, però aquest en concret nosaltres el que veiem és que es venen minuts il·limitats, dades il·limitades i en canvi 24 hores al dia és el que tenim cadascú i no tenim més. O sigui, és com si ens venguessin pa il·limitat, no? I no ens el compraríem pas, pa il·limitat, però bueno... És molt curiós, però com que és tan intangible, ens hem acostumat a tenir moltes dades i molts minuts i si pot ser il·limitat millor perquè potser en algun moment ho necessito il·limitat. Bé, bàsicament aquesta és la part que ens preocupa. La nostra experiència... No sé com vaig de temps. Bé. 3. Només per posar una experiència, nosaltres que diguem que som persones que han vingut a Som Connexió, ara que ens coneix, la gent que ens coneix, que som gairebé 10.000 socis, no som pocs, i som uns prop de 20.000 consumidors, vull dir que no és que siguem pocs, però tot i així al costat de les grans operadores som molt petits. Però són persones que han vingut per ressonància amb els valors. Doncs l'operadora que ens dona servei cada estiu fa com una promoció de moltes dades a l'estiu, perquè a l'estiu, com que canviem els hàbits, regalen dades. Nosaltres al principi dèiem no les podem treure perquè ens les donen, però no les facis servir, alguna cosa així fèiem campanyes de si no les necessites no les facis servir. Ara ja no fem ben bé això, sinó que el que fem és una campanya més que quan algú ens demana dades perquè les necessita per viatjar, diem no cal que les tens, que les ha posat l'operadora, o sigui, no pateixis, sense fer cap campanya, sense dir res, sense que la gent sàpiga que en té més, perquè ni ho diem que en tenen més, només qui ho necessita, doncs ens trobem que al setembre o a l'octubre, quan s'acaba la campanya, hi ha un percentatge elevadíssim que augmenta la tarifa. O sigui que es generen necessitats, Quan tens, clar, si et passes des que et lleves fins que te'n vas a dormir, vas menjant, doncs arribarà un dia que és fins i tot a la nit, ja ni dormirem i seguirem menjant, no sé si això ho pot fer el cos humà, però amb les dades és així, vull dir que es fa com un ús infinit, tendim a lo infinit.
dormim poc, probablement. Doncs la nostra experiència dins d'aquesta comunitat, que a més és conscient, és que també ens impacta. O sigui que quan ens regalen dades no ens regalen res, ens regalen fer-nos presoners de que en vulguem més pagant-les, evidentment. Llavors, això és una experiència. I responent al que comentava, les línies del... No podem ser titulars d'una línia fins que tinguem 18 anys. I la majoria de les xarxes socials que fan servir els nostres infants i adolescents les fan servir malgrat que allà posa que no es poden fer servir fins a partir dels 16. Vull dir que és un tema de pressió social, hi ha una regulació però no som capaços de contenir-nos. Què fem? Nosaltres d'entrada, quan la gent ve a la nostra operadora, doncs diem no necessites dades infinites, no necessites gigas, moltes gigas, segurament el teu portàtil no té capacitat d'utilitzar tanta velocitat ni tantes coses. Llavors, intenta fer servir, i si et quedes curt ja contractem més, però comença per poc. O sigui, intentar ajustar les tarifes a la necessitat i no al revés, que les persones s'ajustin a les tarifes. El que fem, ja ho he comentat, és donar continguts per ser conscients dels impactes que genera el consum en aquest àmbit de consum i, entre altres coses, també com que som una cooperativa sense afany de lucre, tot el que són, quan hi ha resultats positius, que intentem que n'hi hagi, doncs el que fem és fer aportacions comunitàries. Per exemple, vam imprimir 65.000 guies d'aquestes, les vam distribuir a través de socis i sòcies, perquè és una guia molt concreta que explica de manera molt senzilla com acompanyar la introducció del mòbil. El vam començar a escriure en un context que no podies dir que recomanable no abans dels 18. Llavors, aquí hi havia, no sé si vam arribar a treure les edats perquè hi havia alguns llocs així bastant conscients que ens deien que 12 és massa aviat i dèiem, ho tenim claríssim, però és que la gent és el que fa. Llavors, la qüestió és que com anar-ho incorporant mica en mica, des de no tenir dret a un mòbil que és propi, i si pot ser només per trucar, perquè si el que necessitem és estar en contacte, amb una trucada telefònica n'hi ha prou, vull dir, no cal estar amb els WhatsApps, vull dir que una trucada i ja et coordines. Llavors, i aquesta, ara també en vam fer una que està a punt de ser impresa, que es diu Despantalla'm, que és pels de 0-3, per evitar que ja neixin amb la pantalla posada a les mans o als ulls i que no només explica com relacionar-nos amb els nostres infants, sinó també com ser pares davant d'aquests infants que estem carregats de dispositius a casa i com fer-ho i quins són els riscos de no controlar aquest aspecte. I ara estem fent-ne un altre que sortirà segurament cap a l'estiu, que és quan ja tenim el mòbil, en famílies, amb adolescents, doncs el que el Telmo, no sé si el coneix, el Telmo, ara no em surt el cognom, però que és una persona de referència que va portar com una experiència de com tenir un repte amb gent a l'institut, amb una classe d'un institut, com fer el repte de deixar el mòbil durant una setmana a l'institut sense tocar-lo. I és el No Phone Challenge. I ara estem fent-ne una adaptada a la família, com des de l'educació horitzontal, de dir aquí n'hem d'aprendre tots, no només els adolescents, i com podem posar el telèfon al seu lloc entre tots i entre tots ens ajudem. Entre d'altres coses, que em sembla que se m'ha acabat el temps. Sí. Doncs ja. Gràcies. Merci, li pots passar amb ella? Us agraeixo perquè sou superconscients i respectuoses amb els temps i això és d'agrair, que no hagi de fer un ja estem! Perfecte, moltes gràcies. Doncs ara li passem el torn a la portaveu de FemBloc. Doncs això, com us deia abans, FemBloc és una línia feminista d'atenció i suport davant les violències digitals. És una iniciativa que treballa a través de la prevenció, la detecció, atenció i reparació de les violències masclistes digitals amb una perspectiva feminista i interseccional i en l'àmbit de Catalunya. També des de FemBloc han generat un kit d'autodefensa digital feminista ràpida, que a més teniu uns quants exemplars a fora si voleu, vull dir, no us ho perdeu perquè estèticament ja és
preciós i el contingut doncs encara més. Així que, què és el que us preocupa del model tecnològic actual i què feu per minimitzar-ne l'impacte? Vale. Bueno, primero, empezando un poco cuando hablamos de modelo tecnológico actual, que se puede llamar mundo virtual, ciberespacio, bueno, ¿no? Tiene diversos nombres. Y cuando hablamos de este espacio, este modelo, lo que se nos viene a la cabeza muchas veces son las tecnologías que tenemos más a mano o las más comunes, ¿no? Que conocemos. Google, WhatsApp, redes sociales como Instagram, Twitter, etcétera. Bueno, ya no se llama Twitter, pero... Y claro, y es como tú has comentado antes, ¿no? O sea, partimos de un modelo que también está atravesado por la misma estructura que vivimos en este mundo físico, ¿no? Palpable, en el que estamos ahora mismo, que es una estructura, un modelo económico, social y político capitalista y que, por tanto sus dinámicas y sus funcionamientos van a ser también muy parecidos a los que vivimos en este mundo real, físico, como se quiere decir. ¿Qué pasa? Que también este modelo interactúa continuamente con este mundo, ¿no? Entonces, obviamente, vamos a presentar unas violencias que también se rigen por unas características propias del mundo virtual, pero que también son parecidas o tienen una potencialización o una continuación de las violencias que vivimos en el mundo físico, por así decirlo. ¿Qué pasa? Que todas estas compañías, estas plataformas, estas redes sociales son las Big Tech, grandes empresas, y por tanto son empresas que funcionan, como has comentado antes, a partir de la monetización, de la interacción, de la relación humana, ¿no? ¿Qué pasa? Que este modelo y las personas que también crean estas tecnologías tienen unos intereses determinados, un modelo determinado y al final un funcionamiento muy específico. ¿Qué pasa? Que el tema de la prevención, la detección y la solución de las violencias no entra en esta perspectiva, obviamente. ¿Qué pasa? Pues que nos encontramos en una especie de espacio en el que no hay una regulación, no hay una respuesta, no hay una preocupación y nos encontramos un poco como, vale, ¿qué hacemos a partir de aquí, ¿no? Entonces, ¿qué pasa? Que también los que diseñan estas tecnologías son un perfil muy concreto. Son hombres blancos, cis, heteros, con un alto nivel adquisitivo y, por tanto, no representan a la diversidad de la población. ¿Qué pasa? Que cuando pones en manos la tecnología en manos de estas personas, lo que van a crear son una serie de estructuras muy específicas que no van a dejar entrar a todo el mundo. Entonces, esto es una preocupación, al fin y al cabo. Nosotros señalamos bastante las Big Tech, porque también hay un tema tanto estatal e institucional a la hora de qué nos dan en el resto de ámbitos del mundo físico, por así decirlo. Porque en el ámbito laboral, en el ámbito educacional, en nuestro entorno, también lo que se promociona a nivel estatal e institucional son las Big Tech, son unas redes sociales, unas plataformas muy específicas, como si no hubiese alternativa. Entonces aquí hay un problema de que no hay una elección, por así decirlo, de cuáles son las alternativas que podemos utilizar, que sí trabajan personas que sí representan esta diversidad de la población, que al final son activistas que no están financiados, que tienen un poquito de dinero y que van haciendo lo que pueden dentro de lo que cabe. Pero claro, la institución no les promociona, no les financia. Lo que nos encontramos cuando entramos a la universidad es, vale, te voy a descargar el pack de Microsoft Office para que lo uses los 4 años y ya está. Vale, entonces no sé qué es LibreOffice, que también es un funcionamiento parecido y que es gratuito, en fin, y que no respeta más tu privacidad, ¿no? También nos encontramos como que al final la tecnología sigue siendo un sector súper masculinizado y que por otra parte no es neutro, o sea, la tecnología no es neutra. Y ya por un poco acabando, una cosa que también habéis ido comentando es como que cada vez sentimos como que todo está más digitalizado, ¿no? Que cada vez como que es más normal encontrarte en tu vida y en el resto de ámbitos, pues que tengo que usar X dispositivos, tengo que meterme en X plataformas, tengo que usar estos programas, etcétera. Que esto en teoría no tiene por qué ser malo si es algo que nos facilita y se da desde un nivel de comprensión. Lo malo es que cada vez están más ajenos de nosotros, ¿no? O sea, hay un tema de que no tenemos tiempo para aprender y entender cómo funcionan y que al final asumimos ciertas cosas de forma automática y que ese espacio de aprendizaje y entender qué es lo que hay detrás es súper importante y no nos lo permite, ¿no? Como has comentado antes, el tema del banco, ¿no? Antes ibas tú con una persona y tal. ¿Qué pasa? Que el proceso de este cambio de digitalización no tiene por qué ser malo si se enseña
a todo el mundo, a toda la población, con los ritmos que necesitan, entendiendo sus necesidades. El caso es que esto no se hace. Es directamente lanzarte como ahí y ayúdate tú solo, ¿no? Y también lo último que queríamos comentar, el tema del desconocimiento, ¿no? El desconocimiento es una cosa que nos preocupa mucho, porque es verdad que el desconocimiento de cómo funcionan todas estas tecnologías genera un miedo, que este miedo puede proyectarse, ¿no? Y al final crear una alerta con ciertas cosas que quizás no llegamos del todo a poder entender. Y entonces es súper importante como poder tener ese tiempo, ¿no? Ese momento de voy a entender cómo funciona Instagram, por qué a mi hija le salen publicaciones, ¿no?, de cuerpos de canales de belleza súper específicos. Es más, una cosa para demostrar las vistas que le importamos bien poco, hace poco una trabajadora de Meta comentó que hicieron como un estudio en Instagram de que, bueno, que había muchas chicas que tenían dismorfia del cuerpo por las publicaciones que le salían, ¿no?, a la hora de, bueno, pues ponerse a navegar y tal. Entonces intentaron como cambiar el algoritmo para que esto se redujese, ¿no? Pero ¿qué pasó? Que se redujo también un beneficio y esto hizo que no lo cambiase. Vale, y esto es como un poco las preocupaciones a nivel general, porque es una pregunta muy general y es complicado, y entonces es un poco una cosa ahí que está entre medias. Y nosotras lo que intentamos hacer para minimizar este impacto, nosotras desde la línea defendemos que el acompañamiento a las personas que viven violencia machista digitales tiene que ser un proceso en el que la persona esté en el centro, en el que ella o ella o quien sea va a detectar unas necesidades partiendo de un conocimiento base y un riesgo, porque es cierto de que yo puedo ver una violencia determinada de una forma, pero la otra persona mejor su riesgo no es tan alto. Para ella no detecta un riesgo tan alto, pero puede ser por diversos factores. Entonces hay que profundizar en esos factores. Hay que ver qué es la persona que quiera, cómo lo quiere hacer, cómo quiere avanzar, cuáles son sus ritmos y hasta dónde puede llegar. Porque no podemos tampoco marearnos en, vale, ahora voy a reforzar mi privacidad, voy a cambiar las contraseñas de todas mis cuentas, voy a hacer... No, a lo mejor hay que hacerlo poco a poco. También depende de la brecha digital, ¿no? Porque hay una gran brecha digital, esto es notorio, sobre todo en las mujeres, y no nos viene de nuevo, entonces también entender cómo partir de aquí, ¿no? Y que la persona sea capaz de aprender por sí misma. Nosotros acompañar, pero nosotros no vamos a coger el dispositivo y vamos a decir, vale, ya arreglado, no. Acompañamos a la persona que aprenda, que pueda hacerlo ya en el futuro y que también pueda enseñar a otras personas, eso es súper importante. También queremos tener cierta agencia a la hora de hablar con las plataformas. Cuando nos llegan pues, temas de violencia que se han vivido en ciertas plataformas, nos cuesta muchísimo hablar con estas. O sea, porque estas mismas plataformas no tienen ningún modelo ni un protocolo bien hecho para que, por una parte, podamos comunicarnos, puedan retirar contenido, certificar pruebas, etcétera. O sea, hay un marco jurídico aquí que está un poco en el aire, donde no se están responsabilizando las empresas para nada, y esto es algo que nosotras, por una parte, intentamos luchar y reivindicar, porque es un derecho. O sea, tener derecho a comunicarte con una plataforma que estás consumiendo es básico, ¿no? Luego también es importante que cuando hablamos de tecnología hay que reducir los impactos, ¿no? Y dar conocimiento y la posibilidad de elección a las personas. O sea, sí, tenemos estas tecnologías que son las Big Tech, pero también tenemos otra alternativa que podemos usar. Lo que pasa es que a veces cuesta. Tampoco hay que juzgar a las personas que usan ciertas cosas como WhatsApp y tal. Tampoco es cuestión de aislarlas ni nada por el estilo, sino que todo tiene un proceso y todo tiene un cambio y que al final no pasa nada. O sea, lo que es necesario es entender cómo funcionan y ver cómo quieres dar esos pasos. También comentar que al final creo que también el Estado y las instituciones tienen que promocionar esta alternativa. O sea, a la hora de que, vale, hay una digitalización, pero dame al menos el poder elegir y tener una elección, ¿no? De qué hay más, financiar esa infraestructura feminista o que se preocupan precisamente por el bienestar de la diversidad de la población y no aquellas que al final lo único que hacen es monetizar nuestro sufrimiento y promocionar y no hacer nada con los agresores que hay en las redes sociales. Y bueno, y ya por último hago un poco la promo del kit, porque nosotras también lo que hacemos pues investigar, estar todo el rato, porque todo va súper rápido, y poder dar herramientas y también como algunos consejos de cómo mejorar tu privacidad, tu seguridad, qué hacer en ciertas situaciones, hacerse sin seguro, cómo
¿qué pasa con la esfera y la violencia del control y la vigilancia, ¿no? ¿Qué pasa con nuestra privacidad? ¿Qué pasa con la seguridad y qué podemos hacer ahora mismo y cómo avanzar en esto, ¿no? Entonces hay un pequeño kit que viene con estos recursos y ahora también estamos trabajando en la guía de desconectar de tu expareja, ¿no? Que habla un poco de cómo desconectar o separarte digitalmente de esa persona que te ha hecho daño, que ha vivido violencias con ella y que ha habido una convivencia o no convivencia, ¿vale? Porque es muy diferente cuando convive y hay acceso físico a los dispositivos a cuando no lo hay, o cuando está en un proceso de separación o un poco ambiguo. Y bueno, esa es una de las cosas que hacemos, atender, hacer talleres, formaciones, acompañar a personas del entorno, a las personas afectadas y en eso estamos. Molt bé, moltes gràcies. Si voleu saber més sobre aquest kit que us comentaven, farem una presentació aquí al Canòdrom el dimarts 12 de març, també a les 6, així que si voleu saber-ne més, doncs també ho tindreu aquí. Ara jo he anat prenent nota una mica del que dèieu, així com per anar-vos preparant, perquè ara us tocarà a vosaltres, llavors jo espero que tingueu preguntes preparades per totes, però bé, una mica com destacar quatre punts, aquests abordatges que feu per resoldre aquestes problemàtiques, des de la recerca, des del consens per reduir la pressió social, que sembla mentida, però que al final ens anem autoposant com noves necessitats que no les teníem i que ens van a la contra, també. La Mercè ens comentava per aquí també tot el tema d'aquests materials d'acompanyament, de fer pedagogia i conscienciació de tots els riscs que aneu apuntant, que com bé deia la Sandra al principi, el bo és que coincidim en la detecció de riscos i en la majoria dels casos en les perspectives que hi volem posar, també entenent que podem parlar-ne des del privilegi, que ho podem analitzar, que ho podem abordar i que segurament hem d'acompanyar aquelles que acompanyen també els processos d'aprenentatge i bé, posar-hi remei. I que intentem que no hagin d'arribar a passar per les vostres consultes o tallers perquè hagin pres nota dels kits i els recursos que els oferiu. Anaves a dir... Pensava que volies dir alguna cosa. Jo tiraré aquí un cable a la primera fila. A la primera fila tenim en Carlos Bajo, que l'hem convidat, ell és d'Oxfam i també molt relacionat amb aquests temes, perquè ens ajudés a trencar el gel per obrir el debat. Crec que t'han donat inputs de tota classe, així que segur que tens alguna pregunta per alguna de les ponents. Carlos, que et passaré el meu. No, deia que bàsicament estic fascinat per la quantitat d'informació, o sigui, abrumadora. Però crec que hi ha hagut algunes coses en les que em sembla que heu coincidit, al parlar del model i el problema del model. Crec que totes quatre heu esmentat la dimensió d'economia política. Al final, el problema del model és que és un model lucratiu per a alguns. I heu parlat, crec, totes heu fet esment a una qüestió que crec que pot ser important, que és que d'alguna manera els sectors han fet renúncies davant d'aquest model. El sector públic ha fet denúncies i ha cedit una part del seu poder a les empreses. Però la ciutadania també ha fet renúncies que tenen a veure, abans parlaves de desconeixement, però hi ha renúncies que tenen a veure també amb la consciència. És a dir, sabem com funcionen les cookies i li diem que acceptem i tirem cap endavant. O sigui, això és una dimensió de renúncia que precisament no fa molt
aquí al Decidim Fest la Sara Suárez parlava de la paradoja. No? Sabem moltes de les coses negatives que tenen totes aquestes plataformes i malgrat això continuem cap endavant. No? I és una reacció totalment antinatural, no? Per dir-ho d'alguna manera. És una mica loco. Nosaltres mateixes ens posem a la boca del lobo. No? Aleshores, tenint en compte això i que hi ha una part, no tota, però que hi ha una part de la responsabilitat, per dir-ho d'alguna manera, que passa per nosaltres mateixes, com creieu que ens podem reapropiar d'aquests espais als quals hem renunciat? No? O sigui, com l'àmbit públic pot reapropiar-se del que ja ha cedit a les plataformes, com la ciutadania pot reapropiar-se d'aquestes cookies que hem regalat. No? Com creieu que podem reapropiar-nos, sobretot tenint en compte que darrere, i una de les explicacions d'aquestes renúncies és que el model, per dir-ho d'alguna manera, és una poderosíssima maquinària de propaganda, no? Que suposo que és el més important de tot, no? Que ens han convençut que no estem renunciant o que tampoc està malament que renunciem, etc. No sé si us acudeix alguna cosa per reapropiar-nos d'aquests espais. Qui s'hi llença? Tu? Bueno, claro, yo hablo desde la iniciativa. Jo vaig a baixar per preparar-me ja per les properes. Així que endavant. Claro, hay una parte que tiene que ver con esto, exigir y, bueno, o retomar las riendas de la educación de nuestros hijos, ¿no? Al fin y al cabo, hemos dejado que pasara esto y que nuestros hijos estuvieran siendo educados en educación sexual o en afectos, en relaciones sociales a través de las grandes tecnológicas, ¿no? Que influían directamente en la manera en la que ellos se relacionan. Y claro, yo creo que tenemos que retomar y exigir que las enseñanzas y la educación vuelvan a las familias y a los centros escolares. Esto por una parte. Y por otra parte, creo que tenemos que exigir a las grandes tecnológicas que pongan medidas reales para cumplir con esto que Mercè decía, ¿no? Es decir, no pueden tener una línea propia porque tienen teléfono propio. No pueden acceder a las redes sociales hasta determinada edad. Sin embargo, acceden sin ningún problema. No pueden acceder a contenido pornográfico y, sin embargo, lo hacen a temprana edad. Entonces, si hay otras aplicaciones como pueden ser el acceso a la bolsa de valores, que sí que ellos tienen un sistema para ver y comprobar que tú eres mayor de edad para poder acceder a sus servicios. ¿Por qué no les exigimos esto a las grandes tecnológicas? ¿Cómo hemos podido permitir que las instituciones públicas permitan que esto suceda, ¿no? y consentir abrirles un mercado gigantesco con el riesgo que supone para nuestros menores, ¿no? Bueno, entonces por eso yo creo que hay que exigir a las grandes tecnológicas que tomen bueno, eso, responsabilidad. Sí? Alguna resposta més? Sí. Sí, jo em volia apuntar. Bueno, és una pregunta molt difícil, realment, però diria que des dels poders públics, per dir-ho d'alguna manera, crec que és una qüestió de decisions polítiques. És a dir, en el moment que el departament decideix implantar Google a l'aula, està prenent una decisió política que és deixar de desenvolupar Moodle, no? Codi lliure i de més, i obrir-se a aquesta possibilitat. Per tant, entenc que hi ha un component com de decisions polítiques que van més en la línia o menys d'aquest model. I que passa també per com entenem els fenòmens i per com els analitzem, i que crec que aquí el solucionisme tecnològic ens ha ajudat poc. La tecnologia arreglarà tots els problemes de l'educació en aquest sentit. Hòstia, arreglarà la segregació, arreglarà la falta d'inversió, arreglarà... Sembla ser que no, no? I a nivell de la ciutadania, jo vaig com molt en la línia del que comentava la Tamara, crec que la cosa va per generar pensament crític. De vegades diem, m'ha agradat molt aquesta idea de la paradoxa de ho sabem però ho continuem fent. Sí, però és que també sabem que el tabac provoca càncer i continuem fumant.
no sempre és tan senzill, s'han creat una sèrie de... Se'ns ha generat una sèrie de necessitats molt concretes. No sé si coneixeu, la Marta Peirano això ho explica molt bé, com les xarxes socials, en el seu moment, en el seu disseny, es van emmirallar una mica en la indústria alimentària, que havia trobat com la clau de com fer-nos, allò sempre l'eslògan, quan fas pop ja no hi ha stop, que mengessis una patata i no poguessis parar de menjar-te-la. I van intentar com reproduir aquesta fórmula màgica de tenir-te atrapat amb això a la xarxa social. Inputs constants, xuts constants de dopamina que et fessin estar allà atrapat. Llavors, saber una cosa no sempre és, com la conseqüència directa no sempre serà que ho deixem de fer, però que evidentment estic convençudíssima que la via va per aquí, que va per una qüestió de generar pensament crític, de visibilitzar com de forma real els impactes. La companya abans parlava de no som conscients que tot allò que guardem digitalment ocupa un espai, però no som conscients nosaltres. Les companyes a Llatinoamèrica són ultraconscients, perquè ho tenen allà, perquè els hi ocupa el seu espai, consumeix la seva aigua. Vull dir, visibilitzar això, entenc que és molt difícil perquè és com una batalla una mica David contra Goliat, però estic convençuda que ha d'anar per aquí, per generar pensament crític, per generar coneixement, per contraposar, per generar espais de debat també. La Mercè volia també. Sí, jo només volia afegir que passen coses quan els humans o sigui, és que estem tan habituats a prendre decisions individuals i a entomar problemes gegants i incommensurables individualment gairebé, no? Què puc fer jo? Ens sentim molt poca cosa, no podem fer res. Però en canvi s'organitzen les famílies i allò que nosaltres fa 3 anys que va sortir la guia i ens costava, quan la veia algú deia ai que interessant, però no rodava. Llavors, clar, hi ha hagut tota una evolució de problemes, per dir-ho així, i arriba un moment que eclosiona. I llavors, com ho resolem? Organitzant-nos, no esperant que la resposta vingui de fora. La generem també cadascú de nosaltres, però és veritat que cadascú de nosaltres, de manera aïllada, no tenim força, i en canvi nosaltres, organitzats, doncs sí que podem tenir una veu que va més enllà. És com això, no és el mateix que som Connexió, que som 20.000 contractes o 30.000 contractes, truquem a Vodafone per reclamar no sé què, no és el mateix que no pas que un truca i està allà penjat i no l'atenen. És que és molt diferent. Organitzar-nos i buscar canviar el món des d'això, des que ja no ho podem fer-ho individualment ni els grans lideratges, sinó que ho hem de fer-ho entre totes, cadascú des del seu lloc i aportant el seu granet de sorra. Gràcies. No sé si vols afegir alguna cosa i que he fet la ronda. Muy de acuerdo con el tema de que es muy necesario organizarnos y reivindicarnos por nuestros derechos. O sea, al fin y al cabo, si no hacemos esto, poco vamos a conseguir. Y por otra parte, también creo que es importante que lo que has comentado antes, ¿no? Cómo poder también, cómo reapropiarnos de estos espacios que al final son un poco más comerciales, pero de alguna forma también queremos usarlos, ¿no? O sea, pues hay herramientas, hay alternativas que no quitan que puedas seguir como visitando o haciendo las mismas actividades, ¿no? Entonces también es importante como saber cómo usarlas, cómo instalar las extensiones, navegadores alternativos, sistemas operativos, etcétera, ¿no? Yo creo que eso también, el hecho de que colectivamente o individualmente, ¿no? Esto también lo sepa y lo pueda reproducir, también cubre parte, ¿no? de cómo movernos y cómo también de alguna forma poder reapropiarnos sin darle datos o cosas más personales a esta empresa, ¿no? El tema de extensiones de auto-delete cookies, que no salgan nuestros anuncios, no tener que crearnos cuentas. Bueno, hay pequeñas cositas, ¿no? Al fin y al cabo, y que la gente también que es consciente crea y produce como esta herramienta activista que lo que necesitamos también es poder conocerla. Gràcies. Molt complet. No sé si tens alguna pregunta més o obro ja... Bueno, tu podries fer-nos l'entrevista sencera. Aprofito un primer a veure si hi ha alguna pregunta. No sé si per aquí teníeu... Aquí n'hi ha una. Doncs... Yo os quería preguntar si conocéis alguna campaña de comunicación promovida por un organismo público
alertando del problema y de los riesgos de estar continuamente conectados, porque a mí es algo que me sorprende. Es evidente que hacemos un uso desmedido de las pantallas y de la conexión, y esto no solamente a los niños, sino a todos en general nos está afectando en la vida personal y en la salud. ¿Conocéis alguna campaña que se haya hecho y no estaríais de acuerdo en que se reivindicara este tipo de campaña? Pero campaña lo grande. Cuando empezamos a reivindicar que en las escuelas no hubiera acceso a los móviles, o sea, que los chavales no lo llevaran a las escuelas, se produjo este debate en el Consejo Escolar de Cataluña y el conseller dijo: es que claro, nosotros no podemos prohibir el acceso de los móviles a la escuela porque nosotros mismos les estamos dando unos dispositivos que tienen las mismas aplicaciones. Entonces tendríamos que empezar por capar estos para que no accedieran a todo. Y es como, pero a ver, claro, entonces desde las instituciones públicas se está promoviendo el uso, se están haciendo contratos millonarios con las tecnológicas. ¿Cómo van a hacer ellos campañas en contra de lo que están promoviendo? Es que es muy complicado, claro. Entonces, si no hay presión social y nos ponemos todos a la contra, esto va a seguir adelante porque son muy poderosos. Campanyes no sé si s'estan fent, algunes, ni que siguin ciutadanes, com és aquest cas, que hi ha hagut una mobilització de molts milers de persones, que no és una campanya institucional, potser és millor que no ho sigui, no ho sé. Però en tot cas sí que en diferents llocs del món està havent-hi moviment ciutadà, que és el que està posant-ho sobre la taula. I jo penso que és més aviat un moviment. És tan complex, aquesta situació és tan complexa que cadascú hem de jugar un paper i no podem esperar que sigui algú altre que el fa. Cadascú ha de jugar el seu. Llavors les institucions han de jugar el seu, els legisladors, per dir-ho així, han de jugar el seu, les famílies, el nostre, les empreses, cadascú allà on està ha de jugar la seva part. I entre totes, doncs, perquè jo em sembla que una campanya vertical tampoc no funcionaria probablement, perquè no se la creuria ningú, no sé, és molt complex i llavors segurament ho hem d'agafar des de cadascú de nosaltres en la nostra quotidianitat, allò que podem fer i això, cada gent des d'allà on pot, però sí, tot junt. También podemos pedir un cambio de comunicación. Creo que deberíamos hacerlo. Sí, porque es la conciencia lo que te va a hacer cambiar tu uso de pantallas y de plataformas. Sin conciencia personal, individual, no existe nada, y esto pasa por la educación, ¿no? Y por la comunicación. Creo que deberíamos de pedirlo como ciudadanía, ¿no? Si se han hecho campañas para dejar el tabaco y nadie se ha llevado las manos a la cabeza y también había intereses de compañías, ¿por qué no hacemos campaña? ¿Por qué no pedimos a la administración, oye, en todos los CAPs ponnos una guía indicando que los nenes de 0 a 3 años no tienen que tener en absoluto ningún uso de pantalles? Però, per exemple, aquest exemple és fantàstic. Aquest exemple és fantàstic perquè no sé si ho farà l'administració, però això ho estem fent des de Som Connexió. Som Connexió ara hem decidit que tots els serveis públics que puguem de pediatria posarem despantallem, pagant-ho nosaltres, que no és nosaltres, és gràcies a les consumidores que estan d'acord amb que nosaltres fem aquest... O sigui, és la ciutadania agregada que decideix fer coses organitzadament, no? Doncs, sort que existeix Som Connexió. Desde pediatría hay que informar, o sea, se ha exigido que sea una de las partes, igual que te dicen qué cosas puede comer o no comer el niño, cuánto tiempo, yo qué sé, pues también que informen sobre el uso de las pantallas, lo hacen, sí, pero es una cosa muy reciente, tampoco... Sí. Doncs, mira, anava a dir una altra cosa, però en línia d'això que comentava aquesta participant, jo crec que és molt interessant que ha tret lo del tabac. El tabac al principi es promovia des de les institucions
no hi havia cap actor de Hollywood que no sortís fumant encara que no fumés fora de la pantalla. Vull dir, òbviament, les estrelles de Hollywood són com els, no sé, com la monarquia abans, no? El que es volia copiar. Llavors, fins que no va deixar de ser lucratiu, no van fer un canvi als governs, que van dir, ostres, ara ens costa més les malalties degenerades. O sigui, fins que no va ser una cosa que els va tocar la butxaca, no ho van canviar. Per tant, no esperarem que ara sigui diferent. O sigui, els polítics no sempre tenen els nostres, no dic tots, però vull dir així en general, no sempre tenen els nostres interessos com a primera cosa, diguéssim, no? Hi ha altres interessos. El capital, el capitalisme, ja ho heu comentat a la taula, no? Per tant, crec que seria molt ingenu pensar que aquest cop ells ho lideraran, perquè, com comentava la Tamara, és el contrari, no? Vull dir, el que és el Departament d'Educació, el pla que té, no està pensat amb el benestar infantil. Vull dir, siguem sincers, no? Vull dir, està pensat en una altra cosa. Vull dir, els hi convé, per motius X que no són educatius, que hi hagi tot això digitalitzat. Al llibre digital us volia preguntar què en pensàveu, perquè, clar, jo crec que el del mòbil s'arribarà, perquè és una cosa que s'ha començat ara i això no sé quan trigarà. Si 2 anys, si 3 anys, si 5 anys, esperem que sigui menys que més pel benestar dels nostres petits. Els meus ja arriben tard perquè ja són més grans. Però pels meus alumnes, pel jovent que no conec, pels nens que encara estan a punt de néixer, és igual, no? Vull dir, volem que això no sigui així. Però serà molt difícil que canviï si hem d'esperar que les institucions ho facin, perquè ara mateix no és la seva prioritat. Per tant, fins que no sigui un moment en què perdran vots si no fan alguna cosa, però això és molt complicat, perquè és molt complicat de canviar el relat. Per tant, per això estem aquí, i és tan important que hi siguem, perquè, òbviament, molts de nosaltres hem sabut que hi havia aquest acte per xarxes socials o d'aquesta manera, però en realitat és molt diferent fer un webinar o trobar-nos, perquè la força que té que estiguem tots aquí és una cosa molt diferent, perquè és la màgia de la realitat, no? Que òbviament no és el mateix el món virtual que el món real. Per tant, jo us volia dir a tota la taula que ha sigut increïble tot el que heu explicat, estic d'acord amb tot i sort que existiu i les organitzacions que teniu al darrere, i dir que a mi el que em preocupa, i volia saber què en penseu, és, molt bé, el mòbil suposem que ja ha arribat el dia en què ja no el tenim, a les escoles, que seria un dels espais que estaria bé que no hi hagués mòbil, estaria bé que n'hi haguessin més, que no només fos l'escola l'únic espai. Bé, i que a cada casa la gent prengués consciència, tot això està molt bé. Però és que a l'escola ara mateix hi ha el mal anomenat llibre digital, que té totes les mateixes aplicacions, totes les que té un smartphone, tot allò que és un risc de l'smartphone també ho té el llibre digital. Llavors, què en penseu d'això? Com es redreça? Jo us posaré només un exemple, no em vull allargar, només un exemple. Jo tenia, durant 3 anys, he tingut un fill estudiant a Anglaterra i un fill estudiant aquí. A l'escola pública tots dos. Era molt divertit. Com es tractava una cosa i com es tractava l'altra, jo deia, Déu meu, el que fa la política. Vull dir, clarament, una experiència totalment diferent. Totalment diferent. No entraré en molts detalls, però només una cosa. Si el meu fill, que estava a Anglaterra, que era el gran, anava a Instagram i veia una noia despullada, que per cert era una amiga meva que era artista i que feia fotos artístiques, no pornogràfiques, però és igual, estava despullada, l'escola va trucar per dir-nos el teu fill ha entrat i ha vist això. Això no pot ser amb l'ordinador de l'escola. O sigui, això aquí no passa. O el teu fill ha entrat... Vull dir, se sabia si feia un ús que no era, ens alertaven, si més no. En aquest cas no hi havia alerta perquè era una dona despullada, una foto artística. Però vull dir, ens avisaven, o si hagués entrat a pornografia ens haguessin avisat. O en allà, si et compres un mòbil, et pregunten per qui és aquest mòbil. Doncs no pot tenir YouTube, no pot tenir Google, no pot tenir... per protegir el menor. Aquí això, res. Llavors només dic que és molt diferent perquè aquí hi ha casos de nens que veuen per primer cop porno a la classe de matemàtiques. Això està passant. I que durant l'estona de classe, com que el professor està explicant, però cada nen, en comptes de mirar la pantalla aquesta que tots veiem, no, tenen una pantalla aquí que el professor no pot mirar totes les pantalles. Vull dir, llavors, com ho estem fent això? Quina és la gràcia? Si jo vaig a classe i miro el meu llibre digital, per què vaig a classe? Això ho puc fer des de casa. Per llegir un llibre digital? Per què d'anar a l'escola? No sé, us pregunto tot això. Em sap greu perquè, a més, estem com rascant l'hora d'acabar, vull dir que si responeu de forma breu... Sí, jo. Sí, està encès.
diria que hi ha hagut com una idea que ha anat com flotant durant tot el debat, que hem parlat, crec que totes ho hem dit en algun moment, que era aquesta idea de l'acompanyament, no? Acompanyament. Ho hem estat dient tota l'estona i crec que al final és com una qüestió bàsica, no? Perquè tu deies, vale, el centre educatiu, però també és cert que hem posat com un nivell de responsabilitat en el centre educatiu, com si hagués d'arreglar tot aquest destinglado que tenim muntat, que bueno, no? O sigui, al final prohibim o no hi ha espai per a l'smartphone dins de l'aula, però sortim fora i l'exemple que donem com a adults és absolutament contrari. Llavors, revisem-nos, no? Això també. Crec que les lògiques han d'anar cap a desenvolupar competències d'aquells que acompanyem, no? De qui acompanya dins el centre educatiu, de qui acompanya en els espais de lleure educatiu, de les famílies, no? Parlàvem dels espais de pediatria i de més, i passa per tenir la consciència de com ens afecta, de tenir en ment tots els temes d'higiene digital, d'anar com incorporant aquestes idees. En quant a la incorporació de la tecnologia dins de l'aula, amb el que ens hem anat trobant com en els últims anys és que moltes vegades la primera pregunta era com incorporo aquesta tecnologia dins l'aula, però no ens havíem fet la prèvia, que és per a què incorporo aquesta tecnologia dins l'aula, quin sentit pedagògic té, i no estic dient que no s'hagi de fer, el que estic dient és que revisem, que ens prenguem el temps per analitzar, per pensar en els impactes, però estem en un bucle de canvi constant que sembla que nosaltres anem com perseguint aquest fenomen, que constantment ens hem d'adaptar i que per tant hem d'integrar aquesta tecnologia ja aquí. Una de les coses que ens preocupava, i crec que la Tamara també ho ha explicat, que quan començàvem a parlar de prohibir era aquesta idea de ojo, que no hi sigui aquest element dins de l'aula, que no hi sigui l'smartphone dins de l'aula, no vol dir que no haguem de formar, que no haguem d'acompanyar, que no haguem de capacitar, perquè arribarà un moment que tindran aquest dispositiu, han de poder estar preparats i preparades, els hem de poder acompanyar, de que siguin crítics, de que sàpiguen que es trobaran. És una mica, nosaltres fem el paral·lelisme com amb el consum de drogues. Podem pensar en un consum zero, i probablement ens donarem amb una paret, perquè aspirar a un consum zero, bueno, és allò, o podem aspirar a una reducció de riscos. Sabem que hi haurà riscos i a més jo penso que hi ha d'haver risc per poder aprendre. Del risc és d'on traiem l'aprenentatge, però arribar a aquest risc havent pogut fer aquest acompanyament i aquest aprenentatge. Llavors segurament estem com encara en un moment en el que hem de veure quin sentit o com equilibrem aquesta incorporació de la tecnologia dins l'aula, com capacitem, com aportem competències digitals i com aquestes van en la línia de generar pensament crític i no només de generar consumidors i usuaris d'una plataforma concreta, que surten sense saber redactar un text en un processador que no sigui aquell processador. No sé si m'estic explicant. No sé, bueno, yo rápidamente, porque solamente quiero decir, porque desde la iniciativa no hay un consenso sobre la digitalización de las aulas, tampoco quiero, pero es verdad, lo que tú has dicho es acertadísimo. Es decir, todo elemento que entra en la escuela tiene que estar demostrado que favorece el aprendizaje, no que lo entorpece. Y esto no está demostrado. Así que, por favor, tiene que haber un debate en la escuela sobre este tema. Si digitalizamos las aulas es para favorecer el aprendizaje, no para entorpecerlo. Los datos de PISA dicen todo lo contrario del informe PISA. Bueno, yo creo que también hay que... Uy, qué fuerte. Yo creo que también de tener un momento en que al final pensar que el móvil es un dispositivo que lo que permite irnos a uno de los ámbitos de los que tenemos alrededor. O sea, el ámbito digital es uno más. Está el ámbito de la escuela, el ámbito familiar, otro del entorno, de ocio. Y con lo que hemos comentado anteriormente, nosotras también como que cuando hablamos de estructuras, es que esta estructura no solo se ejerce en el ámbito digital, sino que también, aunque, o sea, el tema de, por ejemplo, de quitar móviles quizás tampoco es una solución. Es decir, hay que saber que al final en la aula es un entorno más, pero eso no quiere decir que si porque lo quitemos en la aula, luego en otro entorno no vayan a usarlo. Entonces, el tema del acompañamiento es esencial.
El tema de conocer y entender cómo funciona esto es esencial. Entonces, claro, el tema de también, como muchas veces se dice, ¿no?, de la generación del porno, no sé qué, y es como, bueno, nos va un poco más atrás y no se quiere decir que no se consumiese porno igual. O sea, al final en los kioscos vendían unas revistas con unos modelos, con unos estereotipos. Bueno, al final hay unas características del entorno virtual que obviamente no tienen otro entorno, pero como todo. Al final se atraviesa una estructura y lo importante es la educación. Es cómo transmitimos esto, cómo educamos a nuestros hijos, hijas, cómo educamos al resto de las personas y qué queremos transmitir, porque el medio está ahí. Nosotros de repente no podemos hacer desaparecer todo y es muy importante entender y poder proporcionar un espacio para hablar de esto y lo que queremos transmitir a nuestros hijos. Cómo hablarlo y cómo decírselo a ellos, también es importante. Y oigo mucho el tema esto de eliminar móviles, de no sé qué, de tal, y es como, bueno, calma, ¿no? Vamos a ver qué estrategias podemos hacer, cómo plantearlo y que al final, yo siempre me acuerdo de una cosa que también, ¿no? Yo en mi generación, pues al final no he estado desde el principio con temas tecnológicos, pero llegó un punto en el que sí tenía contacto con ordenador, un poco con los típicos BlackBerry, estos que te mandaba WhatsApp y tal. Y yo también me acuerdo que muchas veces mi madre no entendía por qué pasaba mejor un rato en el ordenador, ¿no? Y en plan, yo le explicaba hago diferentes actividades, leo, hablo con mi amiga, veo una serie. Yo creo que también este acompañamiento y ganarse un poco la confianza y entender también qué hace tu hijo en este mundo, como cualquier otro ámbito, es importante. Y empezar a partir de ahí. Un minuto. M'he descuidat com de comentar una cosa que crec que és com molt important en la línia del que ens preguntaves, que quan hem digitalitzat l'aula ho hem fet des d'una òptica que no ha tingut en compte en cap moment les desigualtats. Vull dir, aplicar una mesura i donar per descomptat que tothom, tots els infants, podran treure el mateix profit d'aquesta mesura, d'aquesta eina, és obviar absolutament la realitat social i les desigualtats que hi ha al darrere. Ja no és només les desigualtats que hi hagi dins de l'aula, sinó les que hi hagi fora també. És a dir, no serà el mateix digitalitzar l'aula en un barri concret que en un altre i la realitat amb la que el que haurà d'aprendre o el que s'haurà d'enfrontar un infant en un context i en un altre serà absolutament diferent. Per tant, quan desenvolupem mesures d'integració de la tecnologia dins de l'aula hem de ser capaços de fer-ho també des d'una òptica de desigualtat. És que si no parlava de desigualtat ja per acabar. Yo no tallaré mai la desigualdad. ¿Cuántos apuntes? Perdón, solo un apunte. Es que creo que esto es importante. La brecha digital, desde nuestro punto de vista, ha cambiado. El tema está en que se da muchísimo más abuso de pantallas en las familias con un nivel socioeconómico bajo. Entonces creo que el enfoque es por ahí, ¿no? ¿Qué pasa? Si las grandes tecnologías las personas llevan a sus hijos a escuelas sin pantallas, ¿por qué nosotros estamos haciendo lo contrario? Mireu, quin poder, ara tinc els dos micros, que és com tenir totes les pantalles de repente. Bueno, crec que el debat no acaba aquí i segur que estaríem estona parlant i fent altres preguntes. Si us heu quedat amb ganes de més, doncs convidar-vos a les següents sessions, les 4 que ens queden per davant, tindrem una cada mes. No us puc dir dates concretes perquè anem tancant a mesura que anem avançant en el calendari, així que estigueu atents a la programació del Canòdrom. Si no voleu en pantalla, doncs la trobareu en paper d'aquí uns dies aquí al Canòdrom i si no a les xarxes, òbviament. Crec que ha sigut molt ric, us agraeixo molt a totes les intervencions, les recomanacions, els recursos que poseu sobre la taula i que ens ajuden a avançar, també al Carlos per haver llançat l'espurna i la provocació també. I res, doncs que moltes gràcies, que seguim aprenent i educant-nos i acompanyant els que tenim al voltant i fins la propera. Moltes gràcies a totes.